Benvinguts i benvingudes a les 7enes jornades INSOC creades per la Càtedra d'Innovació Social. Aquest any la temàtica està al voltant de la resiliència i del benestar. Què és la resiliència? La resiliència és innata o l'anem adquirint al llarg dels anys? Bé, aquestes són preguntes que podrem anar resolent a partir de la participació dels diferents experts i de les diferents experiències de vida que avui tindrem i ens acompanyaran al llarg de les jornades. Però és ben cert que no va ser fins a 1973 que van sortir les primeres recerques relacionades amb resiliència. Però no només això, també hem de dir que el terme resiliència, sobretot durant aquests últims anys, ha anat agafant molta revolada. Podem parlar des dels grans autors de John Bowlby, que és el que va acunyar per primer cop el terme resiliència, amb els estudis de Ciburnich, que va explicar que realment la resiliència es pot anar adquirint al llarg dels anys, però hi ha una part de resiliència innata, d'acord? Però que es pot treballar, i va ser gràcies també a una de les seves publicacions, el seu llibre dels Anellets Lletjos. Però no només ens quedem amb ells, sinó que tenim també grans autors com Rick Hanson que ens parla què és aquesta capacitat que tenim les persones per poder-nos adaptar a situacions adverses, que no fa falta que siguin situacions traumàtiques, sinó que les pròpies situacions adverses que tenim al dia a dia, com algun problema a la feina, algun entrebanc a nivell de parella, etc., que ens poden generar per nosaltres un problema, doncs és aquesta capacitat que tenim, d'acord, de poder ser resolutius i anar, d'acord, poder sortir resolutius de forma creativa i bé. Però no quedar-nos només amb Rick Hanson. Podem parlar de la doctora Forest, d'acord, que ens diu que és aquesta capacitat que és, a més, immensa, amb molts matisos, que tenim les persones de poder resistir i sobreposar-nos a aquestes situacions adverses i sobretot amb humor. Bé, doncs la Càtedra d'Innovació Social ha volgut, amb aquestes jornades, poder aportar el nostre granet de sorra amb el món de la resiliència i no deixar de banda que en els 2 últims anys han patit una pandèmia, que aquesta ha generat moltes situacions adverses, d'acord, per la gent, que ha tingut que poder sobreposar-se, ha tingut que ser resolutiu i, per tant, ens hem trobat amb diferents situacions que ens han pogut permetre créixer com a persones i poder anar adquirint aquesta capacitat de resiliència. Però no només això, sinó que el nostre dia a dia. Per tant, amb les jornades tindrem 2 grans referents del camp de la resiliència a nivell espanyol, com serà la doctora Maria Àngels Balcells i la doctora Anna Forés, que elles ens explicaran què és la resiliència, com la podem definir, quins recursos, quines estratègies podem treballar, d'acord, per poder anar millorant-la, perquè també veurem si és aquesta capacitat que podrem anar millorant al llarg del temps. Però no només quedar-nos amb l'expertícia, sinó també volem que vosaltres pugueu disfrutar, d'acord, d'experiències de vida i històries de vida que ells mateixos ja són, podríem dir, que són persones totalment resilients. I ells ens diran com ho han pogut definir, com ho han viscut amb la seva pell, quines coses han tingut que superar, quins recursos, quines estratègies. I, per tant, amb les jornades d'INSOC d'aquest any, volem que vosaltres gaudiu tant com ho hem fet nosaltres, poder, d'acord, aportar una miqueta més en la millora del nostre benestar a partir de diferents estratègies i recursos que vosaltres pugueu recollir per millorar aquesta resiliència. No menys, a part d'agrair-vos la vostra assistència, m'agradaria tancar la presentació amb una frase de Viktor Frankl, per mi també és un referent en resiliència, que el que ens diu és que si no podem canviar la situació adversa que tenim al nostre voltant, la nostra única manera de poder canviar és l'actitud amb què fem front a aquesta situació. I, per tant, tot això ho podem fer a través d'aquestes estratègies i aquestes capacitats que nosaltres podríem parlar com a resiliència. Doncs res més, moltes gràcies i esperem que gaudiu tant com nosaltres. Doncs el tema de la resiliència és un tema que avui en dia està molt de boga, però realment la resiliència ens hauria d'interessar sempre. I us voldria fer una metàfora, que és un petit conte, si us sembla bé. Aquest conte és de Lucas Maliassi i ell el que explica és que hi havia un pescador que anava al riu i es va trobar un home que li feia senyals, diu, ui, algú m'està saludant. I quan s'apropa i diu, ui, no, és algú que hem de salvar, i es posa a salvar-ho. El salva i quan estaven allà els 2, resulta que venen 2 persones més també pel riu, i diu, ostres, el hem de salvar, i els salven. I quan salven aquests 2 més, veuen 5 més que estan venint, i així successivament.
Tant era així que inclús es van professionalitzar i que teníem la persona més forta que entrava dins de l'aigua per ajudar a salvar, havia l'expert en primers auxilis, que és el que tenia i tal. Fins que va arribar un moment, clar, que era tan insostenible que alguns van pensar, escolta, i si anem a l'inici del riu a veure què passa? I van anar a l'inici del riu i van trobar justament que hi havia un pont que estava malmès i que allí la gent relliscava i queia. Doncs amb la resiliència passa el mateix. Moltes vegades pensem en la resiliència com aquest anar a salvar quan ja estem ofegant-nos i justament la resiliència l'hauríem d'estar treballant també al principi del riu. Per tant, la resiliència, si volem treballar-la, fomentar-la, promoure-la, l'hem de treballar abans, durant i també després. Avui en dia, amb tot el tema de la pandèmia, és un tema que ens està preocupant molt i és evident pel nostre benestar que ens preocupem, però és un tema que hauríem d'estar treballant des de sempre. Des de sempre significa des que estem inclús a la panxa de les nostres mares, perquè també està molt relacionat i se sap que si un nen o una nena, quan està dins de la seva mare, aquesta mare està estressada, això farà que després pugui ser més o menys resilient. Això tampoc no vol dir que si aquesta mare ha tingut estrès perquè està vivint una guerra o perquè està vivint una situació molt conflictiva, no significa que ja quedi marcat de per vida i que el nano no pugui ser mai resilient. Sempre hi ha un component genètic, però no estem determinats genèticament. I això és molt important en la resiliència. Quan parlem de resiliència, i moltes vegades ja estem fent un ús que també es converteix en un mal ús del concepte de resiliència, sembla com si la responsabilitat fos nostra, de dir, tu com pots ser resilient, sigues resilient. Clar, però estem en un context que no ens facilita moltes vegades el ser resilient. En si els experts el que diuen és que hem passat d'un món VUCA, d'aquest món volàtil, incert, ambigu i complex, ara estem en un moment BANI. I BANI, justament, amb les sigles en anglès, vol dir això, que estem en un moment d'alta fragilitat. La pandèmia ens ha ensenyat que som vulnerables, que som fràgils, però d'aquesta fragilitat o aquesta vulnerabilitat hem de fer virtut. Hem de treure tota aquesta saviesa i sentir-nos fràgils, que no sigui com una llosa de dir, ostres, i ara què faig amb això? Sinó tot el contrari, de dir, bé, som vulnerables, som fràgils, però també tenim una sèrie de fortaleses que podem aplicar a partir d'aquí. La A és l'ansietat. Estem en un context amb molta ansietat. La Covid ens ha portat aquest sentiment d'angoixa i d'ansietat. I aquesta ansietat, sobretot, és perquè com a éssers humans som els únics que podem veure el futur o fixar-nos en el futur i estem en un i si, com si, i això ens crea molta angoixa. Per tant, una de les estratègies per treballar aquesta angoixa justament és fixar-nos més en l'ara i aquí. Qualsevol estratègia que ens ajuda a ser aquí, presents, en aquest moment, i no estar tan preocupats per un món que és incert, doncs ens ajudarà. Veurem també després que la resiliència té molt a veure amb el futur, però a poc a poc. La N del BANI és la no linealitat. La no linealitat significa que moltes vegades hem cregut que la vida és com una línia recta, i avui en dia sabem que justament tenim moltes batzegades, tenim moltes ondulacions a la nostra vida i com a humanitat, que no és tot lineal, sinó que les coses són justament no lineals. I aquí, per combatre la no linealitat, tenim l'EDRAC, que és el gran referent en conflictes, en aquest cas, però que ens dona una lliçó sobre la imaginació moral. I ell el que diu justament és com tenim aquesta mirada de possibilitat, d'allò que no podem preveure, de com podem imaginar que pot arribar a ser. I la I és d'incomprensible, la I del BANI és d'incomprensible. I això també ens dona com una lliçó, perquè moltes vegades pensem que ho hem de comprendre tot, que ho hem d'abarcar tot, que el món
és totalment comprensible pels humans. Ens venen a ensenyar aquestes circumstàncies que no podem tenir el control de tot i no passa res. I no passa res. Sí? Doncs jo crec que aquest seria com el context en el que estem vivint, no? I llavors, en aquest context, com podem ser resilients, no? Si tot és tan complex, no? Com si tot és tan angoixant, no? Com podem ser resilients? Doncs una de les coses que també ens va ensenyar molt la pandèmia és aturar-nos. No? Hem dit l'estar presents. No? La resiliència, segons el Van Stendel, seria aquest realisme de l'esperança. Per tant, té aquests dos moviments. No? El realisme significa entomar això que ens ve. Si és una malaltia, no? Si és aquesta situació de la pandèmia, si és quedar-se sense feina o quedar-se sense parella. No? Evidentment, aquestes coses no ens agraden, però les tenim. No? Llavors, com fem front? No? I partim d'aquest realisme. Si jo amago aquest realisme, si jo l'ignoro, evidentment no podré tirar endavant la resiliència. I perquè moltes vegades diu, és que a aquesta persona li costa ser resilient. Sí, però que moltes vegades és justament per negar aquesta situació. Si jo la nego, si jo tinc una ferida i la nego, al final gangrenarà. Per tant, el primer que has de fer és ensenyar la ferida. I aquest primer pas a vegades costa molt. I el segon pas, hem dit el realisme de l'esperança, per tant, és projectar futur. No? I projectar futur significa, molt bé, jo aquesta situació no la volia, però està aquí, i ara jo què vull fer amb això? No? Jo sí que tinc el poder de decidir què faig jo amb això. Com jo visc a partir d'aquesta cosa que m'ha vingut o d'això que se me n'ha anat. No? I això sí que és cosa nostra. Per tant, sent conscients, no? La introspecció és un element clau de la resiliència. No? Llavors, ser conscients, no? D'on estic? I a partir d'aquí també, com vull prendre, no? La decisió de com vull viure és essencial per la resiliència. El podem treballar de moltes maneres. Primer, això, sense angoixar-nos, no? Perquè l'angoixa no ens ajuda a prendre bones decisions. No? Llavors, aquest futur el podem fer, mira, una estratègia molt senzilleta que es fa, per exemple, amb nens, ho dic per anar una cosa molt pràctica. Els nens que viuen un tsunami, un terratrèmol, no? Una cosa així com molt contundent, se li fa fer un dibuix de la teva casa abans del tsunami o abans del terratrèmol, no? I és una caseta amb tots els detalls, tots els colors i tal. Diu, ara dibuixem la casa durant, no? I durant el terratrèmol, el tsunami, el que sigui, te dibuixen, clar, una casa molt minimalista, amb blancs i negres i tal. I ara dius, ara dibuixem la casa i depèn de l'edat li pots dir dintre de 3 dies o dintre d'un any o dintre de 5 anys, depèn de l'edat poden anar més enllà. I tornen a fer una casa amb detallets, amb coloraines i tal. I ells entenen, en aquell moment, se n'adonen de veníem d'aquí, ara estem aquí, però hi ha un futur, hi ha un demà. O sigui que això no és on ens quedem, sinó que hi ha una esperança. Llavors, això és un exercici per nens. Qualsevol exercici que puguem fer de dir, com tu t'imagines dintre de 3 anys, com t'imagines tu dintre de 5 anys, i ara, què hem de fer per aconseguir això? La resiliència té molt a veure també amb el sentit de la vida. Si jo tinc clar el meu sentit de la vida, serà molt més fàcil que me'n surti. Si no tinc clar el meu sentit de la vida, em costarà també agafar-me a aquesta esperança, a aquesta construcció d'esperança. Això és un exemple per treballar amb més petitons. Després, clar, tenim molts testimonis, com estaran a les jornades, de persones que han passat per algun procés de resiliència. Jo us explicaré ara un cas, perquè acabo de fer un cafè amb ell. El cas és el del Jordi Diz, que és un noi superbé, treballant en parella, i que té un accident de moto. En aquest accident de moto és un tornar a començar, i és un tornar a començar de zero. De zero en tot. Com ell ha arribat ara a ser conferenciant, a poder donar el seu testimoni justament a altra gent. Doncs un dels poders que té la resiliència, o que fa que nosaltres puguem promoure la resiliència, és el renarrar. Quan nosaltres agafem la nostra història de dolor
i li podem donar un altre sentit, i nosaltres podem ser referents d'altres persones que estiguin en aquesta mateixa situació, aquesta renarració de la meva vida fa que jo pugui promoure la meva resiliència. I d'aquests testimonis tenim molts, no? Com dèiem que era el realisme de l'esperança, el realisme significa acceptar aquesta situació, no minimitzar-la, ni resignar-nos, sinó entomar-ho. O sigui, clar, ningú vol que se li mori un fill, evidentment ningú vol, això està claríssim. Però ho has d'entomar, o sigui, la vida és així, no? La vida t'adona aquestes situacions, no? I has d'entomar-les. Davant d'una mort, que és el més greu, no, diguéssim, clar, tu has de fer un procés de dol. I el procés de dol l'has de tancar per seguir amb la teva vida i per seguir amb la resiliència. Si jo no he acceptat aquesta mort, per exemple, quan se'ns mor algú i deixem l'habitació tal qual, aquí no hi ha una acceptació de la mort. Si no hi ha aquesta acceptació, no podré ser resilient respecte a això. Llavors, clar, el primer és destapar la ferida. Per això no pots ser resilient instantàniament, no pots. És que necessites fer el teu procés de dol i necessitaràs el teu temps. La resiliència la podem definir de moltes maneres. En si és un concepte, un constructe que ha anat evolucionant amb els temps. Els primers estudis parlaven més des d'una mirada molt personal de la resiliència i ara parlem més d'una resiliència comunitària, d'una resiliència, un país resilient, un estat resilient, una escola resilient, una mirada molt més àmplia. Clar, la resiliència més clàssica parlaria d'aquesta capacitat que tenim de sortir enfortits d'una situació adversa. Amb el Jordi Graner i jo portem aquest concepte més enllà i parlem de la resiliència generativa, que és aquella que abans que pugui passar alguna cosa, tu ja estàs veient les possibilitats. O sigui, anar dalt del riu, no esperar a estar a baix del riu. Llavors, té aquesta visió una mica més proactiva de la resiliència, no esperar que hi hagi una adversitat per ser resilient. Per bo per dolent, la vida sempre ens va portar dificultats, siguin d'una categoria o d'una altra, però adversitats a la vida segur que tindrem. Per tant, haurem de ser resilients perquè la vida ens demanarà ser resilients. Ara bé, abans que vingui una més gran, potser hauríem d'anar assajant aquestes petites adversitats que potser no li donem aquesta categoria, però, per exemple, que a un nen no li conviden a una festa és una adversitat per ell. Però si llavors, en aquesta adversitat, com a pares, perquè els nostres fills no pateixin, li diem, tu tranquil, que jo vaig a parlar amb la mare o el pare o qui sigui, i tu vas a aquesta festa i jo li solvento el problema, no li estic deixant a ell ser resilient. Per tant, el que hem de fer és, davant d'aquestes situacions que ens va donant la mateixa vida, buscar aquestes estratègies per en sortir-nos i anar aprenent gradualment d'això. No esperar que sempre hi hagi algú altre, aquest adult o al món, que ens solventi la papereta. La resiliència s'hauria de treballar a casa sempre i a les escoles, evidentment. Però igual que treballem l'assertivitat o treballem l'empatia i ningú ho posa en dubte, la resiliència és clau i més clau en aquests moments que ens han tocat viure i els que previsiblement ens tocaran viure. La resiliència, el bo que té és que es pot treballar, el dolent que té és que no és unifactorial. No és allò, mira, treballo això i ja està. No. Llavors, quins són els factors claus que podem estar fent o treballant per promoure la resiliència? Hem vist, per exemple, la importància del sentit de la vida. Si estem parlant d'una escola, seria la missió o la visió d'aquella escola. O com a família, quins són aquells valors que ens orienten com a família. Un element altre clau, molt clau de la resiliència, justament és la xarxa. Si jo tinc una bona xarxa i a mi em passa qualsevol cosa, aquesta xarxa me sostindrà i si és tan forta que inclús no em deixarà acabar de caure que ja m'estarà tirant cap endavant. Per tant, tenir una bona xarxa és clau per a la resiliència.
I la xarxa la podem teixir a casa, també, i la podem teixir en diferents contextos. L'autoestima també és clau per la resiliència. La iniciativa, saber que jo puc fer front a això. La introspecció, o sigui, aturar-se, mirar cap endins, analitzar què m'està passant, cap a on vull anar, tot això també és clau. La creativitat que ens ajuda a veure possibles sortides quan no veig ninguna sortida. Si jo sóc una persona supercreativa, davant d'aquesta adversitat, potser jo dic, bé, per aquí no, però tinc aquesta oportunitat o possibilitat. Jo veieu que hi ha molts. El sentit de l'humor, que no el tenim mai en compte. El sentit de l'humor és clau per la vida, però és clau per la resiliència. Llavors, el treballem a classe, el treballem a casa, perquè l'humor el que ens ajuda és justament a veure en perspectiva allò que ens està passant. I si jo em puc riure del que m'està passant, jo he desdramatitzat molt la situació. Llavors, l'humor hauria de ser una de les eines pedagògiques que a més hauríem d'utilitzar. I no li donem valor perquè no és seriós, l'humor, però és molt seriós l'humor. La resiliència és un procés, llavors tenim casos de gent que ha sigut resilient i en un moment de la seva vida deixa de ser-ho perquè potser ja no té xarxa, perquè la seva autoestima està fluixeta, perquè ha deixat de tenir aquest sentit de la vida. Vull dir que tu pots ser en un moment resilient i en algun altre moment no ser-ho. Ara bé, quan tu has passat per una situació molt complicada i t'has sortit, clar, tot això són eines que tens a la teva motxilla. Així, per exemple, quan la gent gran vam entrar en la crisi del 2008, la gent gran que ha passat una guerra va dir, bueno, va, es va arremangar i va dir, pitjor que una guerra no serà. Quan tu has passat per situacions així, realment és... El Boris Cyrulnik parla de l'orgull, de dir, ostres, me n'he sortit, i això és com, va, I llavors, quan has de fer una altra prova, és com dient, va, vinga, som-hi. Que no ho vols, perquè evidentment no vols tornar a patir i a passar per això, però com a mínim te't sents autoestima, amb aquests recursos de dir, clar, aquí vinc. Molta gent, quan parla d'emocions, parla de resiliència. Per mi la resiliència no és només una emoció, perquè té molt més a veure amb les funcions executives, per exemple, que purament amb les emocions, però sí que hi ha moltes vegades que van molt a la part de la resiliència. I per mi això té molt més a veure amb la presa de decisions, per tant, amb les funcions executives, perquè és prendre les riendes de la vida i decidir cap a on vols anar. Per mi el constructe més important seria la presa de decisions com a constructe. Les emocions, clar, la resiliència té molt a veure. Nosaltres vam jugar a analitzar la relació que hi havia entre resiliència i neurociència. I llavors vam veure que hi havia molts elements en comú, per exemple, tot el tema de l'estrès, tot el tema del vincle, que és important tant en una com l'altra, tot el tema de les emocions, evidentment, i després tot el tema de les funcions executives. O sigui que hi ha molta relació entre la neurociència, la neuroeducació en aquest cas, i la resiliència. I les emocions, clar, són un element clau perquè jo he de connectar amb aquest estat, com estic, i què faig amb aquest dolor, o què faig amb aquesta ràbia, o què faig amb aquesta por que puc tenir transitant aquest procés de dol cap a la resiliència. Per tant, sí, clar, tenen molta relació. Però no només és qüestió d'amígdales, sinó que és molt més de funcions executives. A nivell personal, saber que podem ser resilients, que si en algun moment de la nostra vida no podem ser-ho, també és natural, perquè moltes vegades com que tenim aquesta mirada de fixa't, no soc ni capaç de ser resilient, per tant ens hem de permetre que en algun moment de la nostra vida no podem ser-lo, per això, perquè el context és el que és i perquè jo potser en aquell moment no estic en les millors condicions de poder-ho ser. I després que jo puc ser un tutor de resiliència
I ser un tutor de resiliència a vegades no te n'adones del bé que pots estar fent a una altra persona. A vegades només sent-hi, estan allà incondicionalment. Vull dir que tenim molt poder, no només per nosaltres, sinó també per la resta de la gent. A nivell comunitari jo el que diria és això, aviso para navegantes, que la resiliència és un concepte molt potent, però que no hem de fer un mal ús, no hem de fer un mal ús del concepte de resiliència. Resiliència no significa com tu pots, tu t'espaviles, ans al contrari. La resiliència, si té quelcom, és quelcom comunitari. Al Boris Cyrulnik li preguntaven què cal per ser resilient i deia un altre. Per tant, els necessitem els uns als altres, i la xarxa és bàsica. Jo crec que moltes coses de la pandèmia també ens van ajudar a entendre el poder dels altres, del nosaltres. I a nivell polític que no banalitzin aquest concepte, que no el banalitzin ni l'utilitzin per quedar bé, sinó que l'utilitzin justament per fer xarxes perquè es pugui promoure la resiliència a les comunitats, a tot arreu. Bueno, la resiliència jo crec que és un concepte que s'ha ficat molt de moda o ha agafat molta rellevància els darrers temps. Jo la considero com una característica de les persones que se poden refer i superar entrebancs i francos difícils de la seva vida, amb la característica de que surten més reforçades d'aquestes situacions que la vida ens fica a tots, perquè jo crec que tots tenim resiliència en major o menor medida. Des del moment que passem dificultats o tenim algun problema vital, de salut o del que sigui, llavors jo crec que és aquesta capacitat, entenc, de refer-te de les dificultats vitals i sortir encara més reforçat d'elles. Jo la resiliència considero que és un terme que a dia d'avui s'està emprant molt i que, per una banda, crec que és la manera d'explicar experiències personals que acaben provocant en un principi problemes i després acaben sent uns problemes que es superen o que són situacions que s'acaben normalitzant, tot i que, per una altra banda, també considero que aquest terme es considera com una qualitat positiva, que algú sigui resilient, i potser en alguns aspectes ens ho podríem replantejar, perquè si més no en la meva situació personal, si a nivell social hi hagués més inclusió o hi hagués més empatia, jo potser no tindria per què ser resilient, perquè simplement la meva vida seria igual que la d'un altre, i això crec que també és important plantejar-ho. Crec que és això, la resiliència, la capacitat de sortir enfortit de les situacions adverses, que no té res a veure amb ser optimista, és sortir reforçat d'una situació difícil. Sí, és important ser empàtic perquè ens hem de conèixer molt a nosaltres mateixos per saber el nostre patiment, però també és important conèixer el patiment dels altres per comprendre millor a l'altra persona. El 8 de març, com us dic, em vaig trobar malament, vaig anar cap a casa i les símptomes eren com d'una grip molt forta, una grip que en principi trucaves al servei de salut, te comentaven que et quedessis a casa, que se't passaria, que amb els coneixements que tenien llavors d'aquella nova malaltia, doncs que seria una grip una mica més forta de lo normal i que se'm passaria. La veritat és que amb el transcurs dels dies a casa ja vam decretar tot el confinament i demés. Jo cada cop me trobava pitjor, trucava i realment la gestió en aquells moments estaven bastant saturats i no tenien molt coneixement de quin era el protocol d'actuar en aquestes situacions i continuava a casa amb febre pujant, prenent paracetamols, però la febre i el malestar no minvaven, fins que ja va arribar un moment que vaig trucar, els vaig dir que me trobava molt malament
i me van enviar una ambulància a casa, me van traslladar a l'Arnau, a urgències, i allà ja se desencadenat tot, me van fer la prova, el vaig donar positiu i vaig entrar en un estat de gravetat bastant important, no s'aturava bé, no respirava bé, i van decidir, amb el meu estat greu que estava entrant, me van traslladar a Barcelona. Me van ser d'aquí a urgències a l'Arnau de Vilanova i me van traslladar amb ambulància ja dormit a Barcelona, a la Vall d'Hebron. Abans de dormir m'ho van dir, estàs crític, estàs amb Covid i t'hem de dormir, t'hem de portar a Barcelona, a la UCI. Llavors allà sí que me vaig assustar perquè quan te diuen que has d'anar a la UBI de Barcelona, doncs, hòstia, és que algo greu tens, no? Llavors, al cap de 2 o 3 dies vaig despertar a Vall d'Hebron, amb un box de la UCI de Vall d'Hebron, i allà vaig estar 9 dies a la UCI, amb vies, amb respiració assistida. Després ja me van dir que aquells 2 o 3 dies que vaig estar dormit vaig estar molt crític, vaig estar intubat i demés, però per sort, gràcies a Déu, vaig sortir del moment aquell i després de la UCI ja la meva evolució ja va ser a poc a poc més bona, favorable. Me van passar a planta de Vall d'Hebron vaig estar també una setmana, 10 dies, i després me van traslladar a un hotel salut que van habilitar en aquells moments per estar també 14 dies en quarantena perquè ja no tingués més símptomes i demés, perquè fins llavors en les proves no m'havien fet cap prova excepte la de l'Arnau. I l'únic protocol que tenien era si durant 14 dies no tens febre i demés, doncs se considera que ja estàs net i ja no tens el virus, la enfermetat. I així va ser, al cap de 14 dies tancat sol en una habitació d'un hotel de Barcelona, ja sense símptomes ni res, doncs ja me van donar l'alta i hospitalària i ja vaig venir cap aquí, cap a casa. O sigui que en total tot el procés, des que jo vaig anar a l'Arnau, que van ser sobre el 16 de març, una cosa així, fins al 16 d'abril, un mes just, entre UCIs, plantes i demés, vaig estar ingressat i allà a Lleida superant l'enfermetat. Jo, en el meu cas, jo quan vaig tindre 16 anys vaig perdre de forma severa la visió per causa d'una malaltia genètica que es va despertar. I en aquell moment vaig haver de fer un procés molt fort d'adaptació i de tornar a començar. I amb el Covid no va ser de forma tan severa, però també vaig tenir com una mena de reminiscència de tornar en aquells 16 anys, ara amb 23, però va ser com també tornar a començar per mi, perquè tots els aprenentatges o tota la meva manera de funcionar també va canviar, amb coses tan simples a nivell domèstic com, per exemple, anar a comprar. Jo anar a comprar necessito que algú m'ajudi a trobar els productes, he de preguntar, he d'agafar 3 productes fins que trobi els cereals que a mi m'agraden. Clar, amb Covid, sobretot en un principi, no podies anar tocant les coses així com així. La gent, si tu t'acostaves, la gent s'apartava. Et demanaven una distància o una separació social que per una persona com jo o una que simplement no hi veu res, com controles aquesta distància? Llavors eren com petites tonteries, però clar, quan t'afecten a tu, vull dir que jo en un principi ni m'havia plantejat, però quan surto al carrer per anar a comprar o per anar a fer alguna cosa per necessitats vitals i te n'adones que et fan seguir unes fletxes que tu no pots veure o qüestions així, te n'en recordes que a nivell social, bé, persones com jo i de moltes altres discapacitats estem bastant oblidats. I després a nivell més personal, amb els estudis també va ser difícil perquè jo estava estudiant la carrera d'Història, estava a l'últim any, finalment vaig decidir deixar-me el treball final de grau per l'any següent perquè ho veia tot molt complicat d'adaptar, perquè vaig passar d'anar a classe i tenir el suport dels companys a tornar a viure a casa dels meus pares, a estudiar a distància, a estudiar online, però jo estudiava sense veure la pantalla de l'ordinador, sense veure la cara dels companys i tot això. Quan estàs a menys a l'aula potser és més senzill de portar, però des de casa meva se'm feia molt feixuc no poder veure res del que sortia a la pantalla i a més estar sol tancat a l'habitació. Amb el grup, bàsicament, no podíem fer res més que estar aturats a casa perquè es va aturar tot el sector musical i ara, per sort, està tornant a arrencar. Fa uns
anys vaig tenir una depressió perquè jo cuidava el meu pare, que tenia Alzheimer. Llavors estava treballant i vaig començar tenint insomni i estrès laboral. Llavors vaig tenir que deixar la feina i dedicar-me completament al meu pare, fins que just abans del Covid vaig poder ficar el meu pare en una residència. Llavors tractar-me més de la meva depressió, perquè clar, era 24 hores dedicar-me amb ell i jo no tenia vida. I a partir d'aquí vaig començar a l'SRC, a fer activitats d'esport, activitats més cognitives també, talles d'autoestima, més per ajudar-me a mi a recuperar el que és la meva vida. Però clar, amb tot el tema del Covid això es va aturar. Però gràcies al suport tecnològic vam poder seguir fent algunes activitats online i vam tenir contacte telefònic amb els terapeutes i més o menys durant la pandèmia vam trampejar una mica, però clar, el contacte amb la gent no era possible i no podia sortir a l'aire lliure, com tothom, tancats a casa. Jo visc amb molta precaució. Vull dir, portar sempre la mascareta a l'aire lliure, encara que la calma i la guàrdia s'hagi baixat, i aprofitar cada moment, perquè no sabem si hi haurà una altra onada. Vull dir, aprofitar els bons moments sempre que puc fer una sortida o anar amb els amics. Vull dir, diuen que la felicitat són petits moments, no? Aprofitar les petites estones i gaudir del moment, perquè no sabem quan tornarem a estar pitjor. Jo estic una mica amb l'Anna, no? Que realment vam aprendre a valorar els moments que abans no li donaven importància o valor. Quan ja no podies fer un cafè cara a cara amb ningú, la gent estava de bo, o sigui, l'acció més simple, quotidiana de fer un cafè amb algun dia, de repente de sobte que no ho puguis fer, jo crec que ens va ajudar a valorar situacions quotidianes que no li donaven importància, abraçar, estar cara a cara a la gent, relacionar-se. Les persones som animals socials per naturalesa. Llavors, si tu li talles aquesta sociabilitat, doncs estàs com... Avui en dia tenim la sort de tenir les tecnologies que pots fer una videoconferència, etc. I això una mica ho apagava, però jo que vaig estar 14 dies sol tancat a l'habitació d'un hotel, allà sí que me considero algú que té rasgues resilients, doncs vaig dir, són 14 dies, ja passaran, i tenia molt contacte amb l'exterior, amb el mòbil i demés, però un contacte directe amb gent, doncs, a part de les infermeres que tenia a l'hospital, i allà a l'hospital de l'hotel vaig estar totalment sol. O sigui que jo considero que vam aprendre a valorar coses que abans no tenien, i en el meu cas concret, on vaig estar bastant perill la meva vida, doncs quan surts sí que surts molt sensibilitzat i estàs com amb una segona oportunitat, com si hagués tornat a néixer, perquè la gent m'havia dit que m'havia anat d'hores i havia estat molt, molt malament. Llavors és quan prens consciència de que, ostres, avui estem aquí, demà per qualsevol cosa surts al carrer, t'atropella un cotxe i ja no estàs, no? Vull dir que això amb el temps ho vas modulant, perquè no vas tot el dia agraint, gràcies a Déu perquè estic aquí, no viu, però en certa manera interiorment sí que he interioritzat aquesta mentalitat de dir, hosti, estem aquí i quina sort podem tenir, tot i que tinguem dificultats. La base més important de tot és que està viu, i sembla una xorrada i ho donem per sentat, com donem per sentat fer un cafè. Doncs la vida no l'hem de donar per sentada, perquè avui estàs aquí, demà te passa qualsevol cosa i te pot donar un daltavall totalment radical la vida. Sí, jo penso que estic a la línia dels companys. Al final, crec que quan s'ha parlat de nova normalitat, s'ha enfocat sempre a les noves mesures, a la distància, a la mascareta, a la nova manera d'actuar, per dir-ho així,
I potser a mi m'agradaria parlar més d'aquesta nova normalitat, com comentava el Berri, no? La nova normalitat de valorar més les coses, de recordar-nos que de vegades potser donem massa importància a coses que no la tenen i que la vida que avui som i demà potser no. Llavors crec que la nova normalitat potser seria millor entendre-la així, no? De valorar més petites coses i d'agrair més el que tenim. Jo crec que ens en sortirem. Jo crec que la raça humana al llarg de la història ha demostrat la seva capacitat d'adaptació i de resiliència. Hi ha hagut pandèmies molt més greus que aquestes, situacions molt dures també sobrevingudes de guerres, etc. I jo crec que el ser humà per naturalesa també és resilient. Una altra cosa és que ja individualment cadascú pugui ser més o menys. Jo crec que tot això passarà amb els anys, i això els dic als meus fills, dic, això els vostres fills o els meus nets estudiaran que el 2020 va haver una pandèmia, etc. Perquè al final la ciència avançarà, segurament se quedarà com han hagut altres malalties al llarg de la història i se quedarà com alguna grip o algo que et faran una vacuna i ja està i no passarà res. Perquè és l'evolució. També, inclús biològicament, el propi cos humà se farà immune amb aquesta malaltia i sí que és veritat que hi ha gent que no ho ha superat o ha estat a punt de no superar-ho, però al final la raça humana, entre cometes, el que dona aquesta immunitat de ramat, jo crec que se protegirà i continuarem fent la vida d'abans, perquè també les persones som així, tendim a fer el que volíem fer abans, el que estàvem fent abans, amb algun tipus d'adaptació, l'entenc jo, però al final, com diuen, la vida sempre sobrepàs, no? Jo confio molt en la ciència i jo crec que les persones ens adaptem molt a les circumstàncies que venen. L'optimisme és molt important per creure que sí que ens en sortirem. Sí, jo personalment considero que ens en sortirem perquè penso que ja ens en estem en sortint. Al final sí que amb el Covid han canviat moltes coses o n'hem deixat de fer moltes, però soc dels que penso que mentre en puguem seguir fent, vull dir, jo no vull donar una visió tampoc molt conformista, no és aquesta visió, sinó tot el contrari, no? De dir, si de moment encara, malgrat tot, doncs encara nosaltres tres podem estar aquí o hem pogut fer coses, segur que més endavant en podrem fer de més i de millors. Jo potser diria que centrant en la resiliència, jo crec que tots ho som en les nostres experiències vitals i tothom és resilient en major o menor medida. El que passa és que també hi ha uns condicionants personals, en el meu cas hi ha un condicionant molt claríssim de venir d'una faceta esportiva que allà sí que és un caldo de cultiu on pots fomentar molt la resiliència perquè has d'estar molt fort, estar molt preparat, enfortir-te perquè és un món molt competitiu i si no estàs al 100% doncs te poden menjar. Llavors, aquella bombolla, aquell micromón de l'esport d'alta competició, en el meu cas m'ha afavorit no només físicament, que me va ajudar a superar el cop de la malaltia, sinó també a prendre-m'ho, com ho vaig dir moltes vegades, que era com un partit que havia de guanyar. Llavors, si tu prens les coses com un repte, com un... ara m'ha vingut això, estic fotut, ho puc controlar? No, el que m'ha passat moltes vegades no ho podem controlar. Un tema genètic, un tema psicològic, el que sigui, familiar, això no ho pots controlar. El que pots controlar moltes vegades és la teva actitud envers aquella situació. Això sí que ho pots controlar. Llavors, jo crec que l'actitud que té a veure amb la resiliència és molt important. I tots ho som, com diria aquell també, tothom tenim un punt de fortalesa interior que mai sabem lo forts que som fins que ho hem de ser. Llavors, en situacions extremes, les persones o la humanitat ha demostrat el que és una solidaritat, que tothom anava a fer la compra als padrins,
se va crear una conscienciació social de que ens hem de sortir tots junts, si no, no ens en sortirem. Després també és veritat que la societat avui en dia és una mica individualista i aquesta consciència social de grup a poc l'anem perdent i després ja quan les situacions extremes o dolentes les superem tendim ja només a mirar a lo nostre, no? Però jo crec que això ens ha cohesionat molt com a societat i hi ha moltes persones que els ha fet veure que són més fortes del que se pensen que són. Bé, jo considero que l'empatia és una qualitat que a nivell social de vegades manca i que per mi és molt important, perquè en principi no vol dir saber-nos posar al lloc de l'altre i de vegades és molt necessari. Jo també he de fer més exercicis d'empatia, crec que tothom ens ha de fer, perquè el típic de no vulguis per l'altre que no vols per tu, si s'apliqués potser una mica més, potser a nivell de societat funcionaríem d'una forma més solidària o fins i tot hi hauria moltes coses que quan ara nosaltres tres estem explicant la nostra situació personal potser la gent ja les entendria o ja sabria més de què va perquè hauríem fet aquest exercici. Crec que això és important, no? Que de vegades no només va bé escoltar l'experiència personal de persones, sinó que, entre cometes, has d'intentar que aquella experiència també sigui una mica teva. Llavors crec que això sí que faria funcionar la societat de forma més coral i és el que he comentat. En el meu cas personal sí que potser em considero una persona resilient o que jo m'hi considero, però amb la meva situació, que tinc una discapacitat visual, hi ha moltes coses que la gent valora o destaca de mi, com que m'hagi tret una carrera, i a mi no m'agrada, per exemple, que això es destaqui com una qüestió resilient, perquè jo me l'he tret igual que 40 companys que estaven a la meva promoció. Llavors, o tots ho som o no ho és ningú, en aquest sentit. Perquè jo, si sóc resilient, ho vull ser per altres coses, també més enllà del fet de que tingui problemes visuals. I crec que aquí està una mica una pedra angular en aquest sentit per fer canviar les coses. Al final és aquest sentit de ser resilient en el meu punt de vista i en la meva situació està molt bé perquè vol dir que estic afrontant una malaltia i genètica que haurà d'anar sempre amb mi de la meva mà i no ho puc solucionar, ni jo, ni de moment la ciència, ni ningú, però també vol dir que socialment falten coses des del meu punt de vista, no? Perquè és això. En el tema del Covid que he explicat abans, clar, jo i totes les persones invidents en aquells moments ens vam adonar que tota la sèrie de mesures o tota la sèrie de qüestions que s'estaven fent per qüestions de salut i que aquí ja no hi entraré, que és el que havia de ser, però ningú va pensar que hi hauria un grup de persones que si a tothom va costar, a nosaltres doncs encara més. Llavors crec que qüestions d'aquestes són importants sempre de recordar. Jo és que crec que tothom és resilient, el que passa que no ens en donem compte, però les persones són més fortes del que creiem. A veure, la resiliència, diríem, jo crec que ens ha portat com a moltes esperances, diríem, per treballar en situacions de dificultat i de conflicte. Perquè ens ha permès veure que persones, grups, famílies que estan passant per una situació conflictiva, adversa, de dificultat, etc., se'n poden sortir. Llavors, tot això ens ha fet reflexionar molt sobre com treballar amb aquestes persones o com orientar l'acció socioeducativa, psicosocial que fem amb persones amb dificultat o amb conflicte. Fins que van començar a sortir els estudis de la resiliència, el que fèiem normalment era intervenir única i exclusivament sobre factors de risc. És a dir,
quan es van començar a estudiar les situacions de conflicte, de dificultat, jo què sé, qüestions de maltractament familiar, qüestions de violència de gènere, situacions de pobresa, etc., el que es feia, sobretot, era treballar sobre el risc, sobre les característiques, sobre les dificultats que tenien aquestes persones, i deien, bueno, anem a prevenir aquests factors de risc o anem a fer una acció per mitigar aquestes situacions de dificultat, per fer que afectin menys a les persones o perquè puguin desaparèixer. Clar, això està molt bé, però no era suficient, i de fet no és suficient. La resiliència el que ens ha permès és fer un pas endavant, és dir, bueno, davant d'una situació de dificultat hem de fer aquesta part preventiva, hem de fer aquest treball sobre aquests factors de risc, però sobretot també el que s'ha de fer és promocionar aquests factors de protecció, anar a buscar aquestes capacitats, siguin personals, socials, familiars, etc., que fan que com a persones, com a éssers humans, com a col·lectius, tinguem fortaleses i estratègies per a poder sortir d'una situació d'adversitat i créixer davant d'aquestes situacions d'adversitat. És a dir, hem passat, per tant, d'un model que estava molt centrat en el dèficit a un model que està molt més centrat a les fortaleses, a la promoció d'aquestes fortaleses. Aquest seria una mica el marc general, que ha fet canviar la manera de treballar amb aquests col·lectius des que hem començat a estudiar la resiliència. Com fer això? El com fer això és el quid de la qüestió, és a dir, com ha de treballar un educador, com ha de treballar un treballador social, un psicòleg, un mestre, un professor, és igual. Com un professional que treballa amb persones pot aconseguir desenvolupar aquestes capacitats, promocionar aquestes fortaleses. Llavors, bé, jo crec que trobaríem diferents models publicats, però a mi personalment m'agrada molt un que ens planteja que per promocionar la resiliència, a nivell d'organització, és a dir, a nivell d'un centre, un servei, una escola, una universitat, un departament que vol treballar des d'aquesta perspectiva, sobretot ha de fer tres coses, per resumir-les molt. Una, i molt important, és donar oportunitats de participació significativa. Què significa això? Per exemple, pensem en adolescents. Adolescents en una època que és especialment vulnerable per tot el que suposa de replantejaments, però a més, pensem en un adolescent que viu en una situació de conflicte, que ha començat a delinquir, que viu en un context de dificultat, de moltes problemàtiques psicosocials, etc. Bé, oferir oportunitats de participació significativa vol dir involucrar amb aquests xavals amb el projecte del servei, amb el projecte del centre, amb el projecte de l'institut, que se sentin protagonistes, que realment se'ls plantegin expectatives que siguin reptadores, però que siguin realistes i que ells sentin que formen part i que estan involucrats en aquella organització. Això és una de les coses que millor està funcionant, aquesta idea de fer participar les persones per a que prenguin decisions, per a que liderin projectes, per a que siguin ells, d'alguna manera, els que tiren d'un carro, d'una organització, com dic, d'un centre, un servei. Això se fa anar molt ara, o s'està intentant impulsar molt, des de centres oberts, des de serveis socials, amb projectes concrets, des de centres de justícia juvenil, com deia, a centres residencials d'acció educativa, és a dir, tots aquests centres que treballen amb adolescència, un dels aspectes que procuren treballar és aquesta participació. Donar protagonisme, fer que se sentin realment responsables i que se sentin involucrats en allò del lloc on viuen. Als centres d'educació secundària també és una bona manera de fer que se sentin més seva el centre i que, per tant, se sentin com a persones respectades però que alhora han de respectar aquella institució. Per tant, una bona estratègia és aquesta, la participació significativa.
Una altra, que està molt relacionada, és que aquestes organitzacions, centres, serveis, etc., tinguin uns límits molt clars. És a dir, realment, fomentar la resiliència també passa per donar una seguretat ben marcada, amb límits, amb normes, amb espais en els quals la persona sàpigui fins a on pot arribar i fins a què és el que pot fer i què és el que no. És a dir, aquesta idea de dir, bé, donem oportunitats d'èxit, donem oportunitats perquè estiguin involucrats, però alhora fem que el sistema i l'organització sigui ferma, hi hagi uns límits clars, uns límits que estan ben situats perquè donen aquesta seguretat de moviment. És com si, jo què sé, com la barrera aquella que ens fiquen a la carretera, o la llum aquella que se t'encén quan te passes de la línia i vas conduint. Te dona seguretat, molta més seguretat tenir aquesta línia perquè la veus i saps per on has d'anar que una carretera que no tingués ni aquesta línia pintada ni aquesta llum que ens encén quan ens n'hem passat. I la tercera estratègia, que jo crec que també, quan parlem de col·lectius de risc, jo crec que això ha suposat també un gran canvi, és tenir una relació basada en l'afecte, basada en la confiança, basada en el respecte. I penseu que aquestes tres coses que acabo de comentar segurament quan treballàvem des del model més del dèficit estaven com enfrontades, és a dir, tu ficaves límits, significava que havies d'estar lluny de la persona, no tenir una relació afectiva amb ella, no fer que se sentís bé. Aquí el que estem dient és el contrari, és a dir, fer tot això, però des d'aquesta relació que és afectuosa, que és respectuosa respecte a l'altre, en la que aquell professional que treballa amb aquesta persona la fa sentir com una persona digna, que està vivint una situació, però que també té armes per sortir d'aquesta situació i, per tant, està generant aquesta confiança constant. Per mi són tres estratègies que han revolucionat molt la manera de treballar amb col·lectius en risc, amb col·lectius en dificultat, perquè abans se treballava molt des d'una mirada molt més castigadora amb aquestes persones, dient-los què havien de fer i què no, i damunt amb certes distàncies. Ara les involucrem molt més, fem que vagin traient les seves fortaleses perquè els donem la seguretat d'aquesta dels límits, però alhora els treballem i els tractem com a persones que mereixen tot el nostre respecte. Per tant, aquestes tres pautes ens poden funcionar. Bé, jo crec que els professionals, per lo que jo veig que treballen amb... ja estan començant a entrar en aquesta filosofia, tant quan intervenen en famílies com intervenen en problemes de salut mental, en persones amb dificultat psicosocial vària, etc. Ja han començat a introduir canvis en la seva manera de fer, en la seva manera d'orientar la seva intervenció. Com ho podem fer? Jo crec que ja comença a haver des de guies publicades de bones pràctiques relacionades amb aquests temes, des d'articles, per exemple, o articles o llibres que parlen del tutor de la resiliència, és a dir, d'aquest professional, quines actituds ha de tenir, com ha de fer la seva comunicació verbal i no verbal amb aquestes persones, com mostrar aquest afecte però ficant aquests límits també clars, és a dir, totes aquestes pautes que us acabo de mencionar també ja comencen a estar sistematitzades i recollides. I després, jo crec que els professionals també necessiten o poden trobar aixopluc en una manera d'organitzar el centre o servei d'una manera diferent. És a dir, jo crec que, a part de lo que jo, com a professional individual, puc començar a fer en relació a les meves intervencions, també és necessari que la institució
les polítiques, les decisions que es prenguin més a un nivell més tècnic, de plans estratègics, de plans d'infància, plans de família, etc., ja contempli tota aquesta altra part. Perquè és el que deia, és a dir, la resiliència ha suposat, jo quasi diria, com una revolució en la manera de treballar, que afecta no solament al professional, sinó que afecta també a l'organització dels centres, a l'organització dels serveis. Jo què sé, per exemple, és molt diferent que tu arribis a un servei i un professional t'atengui amb un despatx fosc, amb una taula al mig, on tu te trobes allí ja cohibit i l'altre t'està dient i te preguntant coses de manera freda, etc., a que el centre servei hagi pensat en fer un espai molt més amable, molt més convenient, on te pots sentir còmode, on en lloc de tenir aquesta taula de despatx, de tècnic, de metge quasi, tens una butaca com aquesta, una tauleta com aquesta i un cafè, i el professional se senta i t'està parlant des de l'altre cantó de la mateixa manera. És a dir, també hi ha d'haver canvis a aquest nivell. A nivell de recursos com el mobiliari, a nivell d'organització d'horaris, a nivell de, com deia, de plans estratègics o de com se vol treballar. És a dir, jo crec que aquesta altra part també és molt important i en aquest sentit les institucions també poden tirar d'aquestes publicacions que parlen més a nivell organitzatiu. I de fet hi ha gent que ja ho està començant a fer, ja diríem serveis que atenen a persones que ja han començat a dibuixar uns nous plans estratègics on tota aquesta filosofia, diríem, de promoció de capacitats, de creure en la persona, de treballar a favor de les fortaleses que tots tenim, ha d'estar molt més permeabilitzada amb tot, amb tot.